les forces elementals em són receptives. Oh, ja està, ja està. Oh, noto la presència del convocat. Oh, oh. Salvador Montoliu. Estem aquí per parlar amb tu. Pots sentir-nos? Pots sentir-nos? Aquí, Salvador Montoliu. En aquests moments no hi sóc, però si voleu deixar algun missatge, espereu a sentir el senyal. Moltes gràcies.